Molt bé. Seguint les 8:02, comencem el ple ordinari d'avui. Disculpem a Anna i a Francesc que no han pogut vindre per diferents motius, regidors. I passem al primer punt de l'ordre del dia, l'aprovació de les actes de les sessions anteriors. Alguna qüestió sobre les actes? Els polítics? Sí. Puedo disculpar la ausencia del regidor Francesc Montell, com si no hubiera vingut, però l'altre està com a assistent Francesc Montell. Era Carlos que no havia... És que no va vindre, no estava Francesc, no estava ni Francesc ni Anna. Els dos no estaven. Entonces Francesc un día que llevaba como... Sí. Tenía un cliente ahí que lo ha hecho. Es Carlos que no es cliente Carlos. Molt bé. Cliente Carlos, sí. Molt bé. Alguna qüestió més? Perquè en el professor sí que fica l'absència, però en la recuperació. Alguna qüestió més de l'ordre del dia? Es fa aquesta modificació. Doncs passem a votació. Vots a favor de l'acte? S'aprova per unanimitat. Següent punt del dia, donar compte de la correspondència que refereix al registre de la direcció de l'Ajuntament, els polítics. Passem al següent punt, donar compte de les resolucions d'alcaldia, els polítics. I passem al punt 4, pressupost ordinari de l'exercici 2020. Els pressupostos d'aquest any són semblants als de l'anterior any, en les modificacions pertinents en la qüestió de personal per el tema del creixement del sou dels treballadors públics, a més de l'ampliació de personal que n'hi ha hagut a serveis socials, perquè el programa de dependència ha augmentat els recursos, tenim un psicòleg, tenim una assessora jurídica, i en la resta d'apartats s'ha aplicat el pla d'ajust en aquest mateix ple, es va aprovar per unanimitat per a poder presentar-se davant del mecanisme que el 15 de diciembre ens ha donat per a poder fer front a les diferents deutes que la justícia ens demana. Simplement grups polítics? Compromís? Sí. Bueno, des de Compromís pensem que estos són pressupostos que són molt importants, no són els últims d'esta legislatura, que tanquen un cicle, però que al mateix temps també són els primers pressupostos de la pròxima legislatura, per tant també al mateix temps obren un cicle. Esta legislatura en el 2015 va començar no exportant la fórmula del guarda botànic del PSOE i Compromís, i una fórmula que, com està demostrat, és una fórmula que funciona tant a la Generalitat com a Diputació com en molts altres pobles. Va decidir governar en minoria i des d'aquest moment, des de Compromís, venim reclamant una política d'altura de mires, de diàleg, de consens entre les forces de progrés per bé del nostre poble i per bé d'este veïnat. I respecte a aquest diàleg i consens, va començar mal i pareix que el que mal comença mal acaba. La presentació d'aquest esborrany de pressupostos per part de l'equip de govern és el clar exemple. Heu presentat aquest esborrany de pressupostos que entenc que és el vostre pressupost, però esteu en minoria i la resta què? El pitjor de tot és que ni tan sols heu intentat consensuar-los. Jo no he rebut ni una telefonada per intentar apropar postures o simplement conèixer la nostra posició al respecte. No sé, mira, que tens alguna cosa a afegir, aquests són els nostres pressupostos. Podríem, si canviarà alguna cosa, res de res. És que és com si Pedro Sánchez anara al Congrés amb 84 diputats de 350, diu, vale, prengueu els nostres pressupostos i quan entejas o lo tomas o lo dejas. És que jo sincerament aquesta actitud en sèrio que no l'entenc. No costava absolutament res parlar i dialogar en compte de vindre així i intentar passar el rodillo. A mi m'agradaria saber per què està passant això, perquè és que no sé si és perquè ja no estem pensant en governar, sinó en les eleccions, per poca voluntat que s'aproven els pressupostos o perquè simplement amb nosaltres ja no vol
dialogar ni contar. Igual es prefereix governar en el PP, perquè no sé si en el PP heu parlat i van aprovar els pressupostos, no sé, no, és que no tinc ni idea. Durant aquesta legislatura, per altre d'un any, a proposta vostra, vam iniciar una taula de diàleg entre Compromís i PSOE, que nosaltres, per descomptar, vam veure bons ulls, però que un dia o un altre es va deixar de convocar. Però és que no sols això, és que la Junta de Portaveus, que era un òrgan d'informació antes dels plens per a que el govern explicara els punts que van i explicar per què es proposen certes coses, ni això s'està convocant ja. Jo és que no sé per què està fent això. En definitiva, jo penso que un govern hauria d'aspirar a governar per a la majoria, perquè estos no són els vostres pressupostos, els pressupostos del PSOE. Estos són els pressupostos de tot un poble, de tots els veïns i veïnes que esperen solucions als seus problemes i que volen les millors per a Castelló-Rugat. En qualsevol àmbit, esta classe de fets i actituds conduirien a qualsevol opció política a la votació en contra dels pressupostos. Però això serà també per a qui a hores d'ara no ens posem amb nosaltres. Compromís, encara que pareix que ens estem pegant ja trompats contra la paret per enèsima volta, anem a continuar remant consens i creiem en el diàleg i la necessitat de poder brindar els pressupostos a Castelló-Rugat que posen en el centre les necessitats dels nostres veïns i veïnes. I fins l'últim dia, aquesta legislatura, doncs anem a fer-ho. Tenim un projecte de poble i anem a defensar-los de l'oposició i dels no sigles. Per això que nosaltres volem aprovar els pressupostos, però per això hem de presentar 8 esmenes parcials a l'esborrany i com no hem tingut ningú lloc on proposar-les, les hem de proposar així. Per tant, vos passen les nostres esmenes. La primera d'elles és per a crear un espai. Jo solo s'ha fet els copis. La primera d'elles és per a crear un espai jove en Castelló-Rugat, perquè durant molt de temps la joventut de Castelló-Rugat no ha rebut ninguna atenció per part de les polítiques de l'administració local. Com sabeu, al tancar Casa Cristiana no té un lloc on anar i s'estan reunint, per exemple, en els caixers dels bancs i coses d'aquestes. Per tant, pensem que un espai jove seria una bona opció per a presentar en aquests pressupostos. També pensem que hauria d'estar en aquests pressupostos contemplada la reparació i manteniment i conservació de l'antiga casa del metge, que igual en una mínima inversió podria millorar aquesta infraestructura que segur que és històrica en aquest poble, que ara està destinada a associacions i a càritas. També proposem invertir en il·luminació ornamental, perquè com sabeu, la il·luminació ornamental no sé per què així en Castelló-Rugat està sempre, tots els dies de l'any, me acaba Sant Vicent per a bones festes. Doncs què passa? Plou o el que sigui, es fundixen les bombilles i tenen que pujar i canviar-les. Per tant, nosaltres proposem que s'invertisca en il·luminació ornamental, però que quan s'acaben festes es retiren i així no les tindrem que estar gastant-nos tants diners en aquesta il·luminació. Després també proposem crear un espai verd en la zona de la nevera, perquè la zona de la nevera actualment està absolutament degradada, de fet això pareix que siga silvestre, i nosaltres el que proposem és canviar la gravilla per cespetograma, que així evitaria que quan plova tota la terra que cau de la nevera que la pròpia grama o el césped l'absorbirà. Per tant, seria invertir també en un espai verd en la zona de la nevera, augmentar la quantia de reparació, manteniment i conservació de vies públiques per a posar un piló automàtic en la plaça de la Constitució, perquè com sabeu els cotxes que volen entrar a la plaça de la Constitució tenen que parar, llevar el piló manualment i després tornar a posar. El que està passant és que la gent no el torna a posar i els pilós desapareixen o es queden per ell. Pavimentar el pàrquing de les escoles de l'escola de Platja del Remei, que està al costat l'era, perquè allí les mares i pares aparquen i quan plou es crea terra, es crea fang i això en una pavimentació crear un pàrquing es solucionaria. També hem proposat augmentar la quantia per a pavimentar el camí del carrer de la Serra, perquè aquest camí considerem que està molt degradat. I per últim, i en vinculació a la proposta que hem presentat de la televisió en l'Alta Gran, si per la competència municipal un repetidor de senyal. I a lo millor moltes d'aquestes propostes estaven previstes en el pressupost, jo no dic que no, però clar,
si ningú ve, ens explica els pressupostos, si ningú ve, ens demana la nostra opinió, i si ningú ve i ens explica quin és el projecte que té aquest govern, doncs nosaltres l'únic que podem fer és presentar així les esmenes i demanar que aquest punt no es vote i simplement es deixi damunt la taula per al pròxim ple, que per cert té que ser a finals d'aquest mes, perquè aquest ple es tindria que haver celebrat en desembre. Per tant, proposem que es deixi damunt la taula. I en definitiva això és tot. Sí? Grup Popular? En estos pressupostos no podem dir més que estem en desacord tant en la data com en el procediment com en l'execució. En la data, ja que aquest pressupost era per a desembre i no per a febrer. En el procediment, ja que no s'ha intentat consensuar en cap moment ni en una sola reunió, i en l'execució, ja que diverses partides, entre elles la de reparació de camins, han sigut executades com no les ha vingut encara, ja que a dia d'avui n'hi ha 18.000 euros i a dia d'avui n'hi ha 10.000. O sigui, ens ha gastat 10.000, en queden 8. A banda, hem de recalcar que ninguna de les propostes que va realitzar el Partit Popular el 2018, exceptuant la retirada del contracte amb l'empresa de jardineria que pujava de 18.000 euros per una empresa privada, es van dur a terme. Entre elles, l'adequació del centre del poble per a minusvàlids, substitució de la gespa per a la piscina municipal o bonificació de la taxa recollida de residus sòlids per a les famílies més necessitades. A més, si haguérem pogut negociar aquests pressupostos, no haguérem pogut faltar una partida per a reparar la bomba d'aigua del camp de futbol, entre altres coses, i la posada al dia de les factures dels nostres proveïdors, ja que hem rebut queixes de factures de més de mig any. Creiem que és indignant que autònoms i treballadors de Castelló tinguin factures penjades de quasi un any. En quant, si no ho tinc mal entès, crec que fins a 3 mesos tinc per a pagar. Em pareix. Entonces, crec que el primer que han de fer antes de començar a veure els números dels pressupostos és posar-nos al corrent de les factures que avui tinguem pendent i més en els nostres veïns. Vale? És per això que votarem en contra en cas de que vagi avant. Ens agradaria també que es pogués respirar i poder pactar un pressupost on ho van a consensuar. Molt bé. Primer parlem de la part tècnica, ja la secretària ens explicarà uns punts i després ja responem als altres elements. A ver, hi ha un problema i és que els pressupostos aquí, s'aproven en acord únic. No es pot ni deixar sobre la taula ni tornar a passar per el ple. No es pot tornar a posar este punt en un altre ple. Els pressupostos són acord únic, si no s'aproven, ja està. Tenim prorrogats els de l'any anterior i va fent-se els ajustos que això està previst en la llei. De fet, ara tenim prorrogat el de l'any 2020. I els ajustos es fan en inversions o els que facin falta. Normalment no es prorroga mai el capítol d'inversions i això és. Però no es pot tornar a convocar un altre ple per a tractar el pressupost. Ja sé que en algun moment s'ha fet, però sé que s'ha fet. Bé, en quant a les diferents propostes que s'han presentat, hi ha una qüestió que tenim que tindré presents totes les persones que estem així. No sé si Paco ho decidia o va faltar. Vam aprovar en la mala saeta el pla d'ajust. El pla d'ajust indica que el capítol d'inversions s'havia de reduir sí o sí. Precisament està a camí i molts dels elements que tenim coneixement de que aquests aspectes es podien tirar endavant. Una cosa important, ja assenyala el portaveu del PP i no puc més que donar-li la raó en aquest sentit, és el pagament, el retras del pagament a diferents empreses. L'Ajuntament de Castelló nosaltres hem anat complint econòmicament. Un dels avantatges per als que podem dur endavant el pla d'ajust és que hem retirat els préstecs, aleshores tenim menys deute, però sí que és cert que les diferents entitats, tant Generalitat com Diputació, en l'últim any han tingut un retard brutal en el pagament de les diferents subvencions que ens demanen l'Ajuntament de Castelló. I això ha repercutit en que nosaltres no hem
pogut pagar. No és excusa, però és cert. I igual que altres vegades he assenyalat allò que no estava d'acord, el que és. Hem intentat, i durant les últimes 2 setmanes, la setmana passada ja vam fer un pagament, esta setmana un altre, que totes aquelles empreses que estiguen ubicades en Castelló hagin cobrat. I les que siguin de fora, hem intentat retrasar-ho. No hem pogut arribar a totes, però és cert que n'hi ha un endarreriment i això s'ha de dir, fa qual és, i així no ho ha assenyalat el portaveu del PP i ho ratifica que estem en aquesta situació. Esperem que abans que finalitzi el mes de febrer estiguem en 90 dies, que és el que tocaria, com bé has assenyalat. Molt bé, dit això, entenent el que la secretària ha dit, ens queda votar els pressupostos. No és així? I les esmenes? Les esmenes? Passen a votar-se. Les esmenes comprometen el capítol d'inversions que no es va modificar perquè la de just aixina ho repetís, doncs passen a votar-les. Però hi puc parlar? No, és que una cosa no lleva l'actitud, o sigui, una cosa que s'hagi aprovat el pla d'ajust, una cosa no lleva l'altra, una cosa és l'actitud de vindre, d'explicar, de consensuar, de posar i de compartir les decisions que pot prendre aquest govern amb altres grups, de convocar la Junta de Portaveus, que és una cosa que no costava res. Vull dir, tot el que has explicat està molt bé, però l'actitud és el que de la meva part a mi no s'ha contestat. Sí, a banda, evidentment que les inversions no es poden modificar, però sí que ha dit jo que respecte a 2018, per exemple, en cultura i en festes han pujat més de 10.000 euros. O sigui, en partides s'han pujat molt. Entonces, realment, en quant a inversions sí que podem fer modificacions. És perquè nosaltres mateixes diguem les propostes que portem nosaltres i les propostes que porta el grup Compromís, en aquest cas, n'hi ha moltes d'elles que acceptaríem gratament i creiem que sí que és de que si votem l'esmena, ho sé molt, hem de votar en contra per un simple fet de que han calculat així per damunt el que és i és una modificació de 60.000 euros. Una modificació de 60.000 euros és per un ple no i per en aquests moments plantejar-ho és una inversió molt forta. Per això estic conforme amb tu que aquests punts, aquestes esmenes, igual com els meus, que estic segur que moltes també estan d'acord, es haurien de tractar fora d'ací. És per això que sí, és per això que no, aquesta pregunta, no sé si la puc fer la secretària, però no puguem veure alguna forma. Pot hi haver una forma per aplaçar aquests pressupostos? Jo sé que per aplaçar no, però si votarem tots en contra, es podria tornar a aplaçar. No, però Qué desastre. El capítol de cultura i festes no és el capítol d'inversions directament, per tant no és exactament aquesta modificació respecte a l'organisme de la Junta de Govern. Això ho ha dit alguna que altra vegada no existeix l'organisme de Junta de Govern. Nosaltres ens juntem perquè la Junta de Portaveu, la Junta de Portaveu no existeix, nosaltres ens reunim perquè van decidir reunir-se, però no és un òrgan en si. Per matisar els detalls, evidentment, si farà un òrgan d'obligat convocatòria, s'obligaria, però no és el cas. Doncs, si us sembla, passem a les esmenes presentades per Compromís, com bé ha assenyalat, ha fet el càlcul 60.000 euros al dia, no? 60.000 euros que no poden assumir en altres dimensions, per tant, nosaltres votarem en contra d'aquestes esmenes, reconeguem que moltes de les propostes poden estudiar i dins de les possibilitats de l'Ajuntament, si apareixen subvencions, esperem poder assumir-les. D'acord? Aleshores. Podria contestar-li jo a Damián, perquè hi ha moltes de les coses que ha presentat ell, que o estudiades o parlades en el tècnic, a veure és possible, però el tema és que tot i que de 60.000 euros, no, i per damunt estem, el que has dit tu mateixa, estem al voltant de 300.000 euros. Pots fer un càlcul per damunt,
Vale, estem parlant des d'asfalt del pàrquing sobre 20.000 euros, perquè em vaig dir, el Castelló participa, es va treure aproximadament i podia entrar. Que no era una de les coses que més m'agradava perquè aquest solar, aquest pàrquing, en teoria està reservat per a l'educació escolar. Si algun dia fer algun gimnàs, una ampliació del col·legi, doncs pensava que una bona solució, però a llarg plaç desapareixeria el pàrquing. Una altra cosa, la casa dels metges va estar en unes condicions que estaven prou antic. Van estar en males condicions, però vaig parlar amb l'aparellador de l'Ajuntament, anàvem a visitar-ho, va fer un estudi per damunt, i només en projectes, permisos, i antes de començar l'obra ja hi ha una inversió aproximadament de 30 i 40.000 euros. Antes de començar l'obra, entre planos, arquitectes, passar-ho per València, per col·legi d'arquitectes, i la casa del metge estem parlant aproximadament de 200.000 euros per a deixar-ho acabat. Acabat no, restaurat, i no fa falta fer-ho de nou. I l'objecte del piló, va ser una reunió que vam tenir dels veïns, i se va estar mirant un hidràulic, i valia sobre 5.000 euros un hidràulic. N'hi ha altres més barats, de 1.200 i 1.300 euros. No ens va aparèixer... De tota manera, tu comenta perquè sàpiguen informació, que ojalà el que has dit... Jo estic superagraït de que m'ho expliquis. No sé si has dit alguna més, però... És que jo, l'espai jove, que també m'agrada, però el mateix que m'estàs fet, a mi m'hauria agradat que s'haguera fet antes... Daniel, si et sembla que acaba de contestar de tot. També has comentat el tema de les llums, sí. El tema de les llums també és prou... una inversió prou forta, i no ens pareixia posar llums, saps? Quan hi ha les coses, augmenta els gastos. I el de l'espai jove, això sí que no tinc calculat ni ho he vist mai el que pot costar, saps? No sé, pot ser algo prou econòmic, saps? Tenim edificis públics, jo m'he dit això per damunt, per fer-ho un repàs. Sí, jo estic superagraït que a mi m'hagueu vingut abans del ple, m'ho hagueu explicat tal qual m'ho acabes d'explicar tu, que això per mi m'hauria semblat una actitud més en voluntat de consens, en voluntat de diàleg, que vindre així, procurar decir, bueno, esto es lo que hay, s'ha acabat, i o te lo comes o te lo comes. Tu i jo vam tenir una reunió un dia informativa de coses més de... no inversions tan fortes, ja te van dir, en el moment que tingués dubtes d'alguna cosa o propostes de, per exemple, del tema de l'asfalt, de la casa del metge, això es pot fer o no es pot fer, per tema, jo vaig dir que en qualsevol moment me tocava, m'enviava un WhatsApp, que ho explicava en qualsevol moment a tu, a l'Ani, per a qui farà falta. Però qui vol aprovar els pressupostos sou vosaltres. És que jo no estic parlant a demanar, sí, explicar sou vosaltres. Jo no estic parlant de pressupostos, jo estic parlant del dia a dia. Que saps que vas dir, en el dia a dia, si tens algun problema, ho dius a mi i nos reunim per si a l'Ani també davant i que s'enteca de tot el que... No és del pressupost, t'ho dic en general. Sí. Molt bé, anem a passar a les esmenes. El grup socialista votarà en contra perquè és que no podem assumir aquestes despeses. S'han de tenir aquestes idees i quan es puga, si es poguera, no n'hi ha cap problema. Passem. Anem a votar les esmenes, recordem el procediment. Vaig a favor de les esmenes. Vaig en contra. Abstencions. Molt bé. En això passem a la votació dels pressupostos. Sí. Passem a votar els pressupostos. Vots a favor dels pressupostos? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, queden aprovats els pressupostos. Passem a la moció presentada per el Grup Municipal Compromís per garantir el visionat de la televisió en Castelló de Pla. Grup Compromís, la paraula. Bueno, jo soc dels que pensen que la figura de l'equip de govern està per a moltes coses, però jo destacaria principalment tres: pensar, executar i representar. Per tant, en cas d'un problema com és este, en el que tenim una part del poble sense poder veure la tele, el que hauria de fer qualsevol equip de govern és pensar una solució, executar aquesta solució i en cas que no sigui competència pròpia, representar i traslladar això fins que solucioni.
Però el que no pot ser és el que ha passat en els veïns i veïnes de l'Horta Gran. El dia 7 de juliol de 2015, en registre d'entrada número 1203, van explicar la seva problemàtica i van presentar un recull de signatures per a que es busqui una solució al problema que tenen, que és que, bàsicament, que no reben senyal de televisió i com a molt veuen un canal o dos. A hores d'ara, a febrer del 2019, tenen absolutament el mateix problema. Entonces no canvia res. Per tant, així ha fallat alguna de les tres funcions que parlàvem abans. O no s'ha pensat una solució durant 4 anys, o no s'ha executat aquesta solució, o no s'ha representat degudament davant de qui faci falta per a solucionar aquest problema. Els veïns i veïnes del nostre poble no es mereixen la dignitat d'enxufar la tele i no poder volar cap canal, com si estiguem en el segle passat, perquè és que això s'està obligant a contractar televisió per internet i s'està provocant un elevat cost. Elevat cost que és un greuge econòmic en comparatiu a la resta de veïns i veïnes i que a més no tenim per què assumir. Per tant, nosaltres, mitjançant aquesta moció, el que reclamem és que aquest Ajuntament s'obligui a realitzar tot allò que sigui necessari per a garantir els drets dels veïns i veïnes de la zona de l'Horta Gran i del nostre poble a poder rebre senyal de televisió, ja sigui mitjançant l'establiment d'un repetidor de senyal que doni cobertura a les zones afectades o reclamant a la Generalitat o davant de qui siga una solució urgent, però en definitiva que es doni una solució a aquesta gent. Crec que s'ha expressat molt bé, estem totalment d'acord amb el conclusió. Molt bé. El 11 d'octubre de 2015 el ple municipal va remetre el certificat d'acord de les signatures. N'hi ha un registre que siga en el curiós número de 666 del 9 de novembre de 2015. A partir d'ahir es van iniciar els tràmits. En 2016 va haver una regulació de la senyal. A partir de 2017 n'hi ha un empitjorament de la senyal. Nosaltres comencem els tràmits en abril de 2017, el 26 d'abril. Parlem en la Jefatura Provincial de l'Administració de Telecomunicacions, en l'empresa que té l'adjudicació, correcte. Després de parlar de Conselleria, Diputació, CNEX Telecom és l'empresa que es dedica a això. Ens remitim les diferents incidències que n'hi ha ahir. El 28 de juny de 2017 se li torna a enviar reclamant que millore la senyal, es regula. El 21 de setembre de 2017 se li torna a reclamar, es regula. El 8 de novembre de 2017 se li torna a reclamar, es regula. En juny hi ha una cridada directa, en setembre cridada i la reclamació, en novembre cridada telefònica als tècnics que estan fent medicions, ho regulen, i durant l'estiu de 2018 no n'hi ha ninguna desmillora. A finals de 2018 n'hi ha un empitjorament de la senyal. El 31 de 2019 es torna a reclamar, el 4 de febrer de 2019 es torna a reclamar, el 7 de febrer de 2019 es torna a reclamar. Tot això està documentat en els diferents correus que s'envien a l'empresa. Hem fet les gestions pertinents, efectivament no és de competència municipal, d'acord? I hem gestionat totes les incidències per anar regulant. Per això la sensació de moltíssima gent és que a vegades es veu bé i a vegades es veu mal. A vegades es veu mal perquè la senyal és de regular el canvi de temperatures, quan nosaltres cridem i passa això, millorar la senyal i després en el canvi de temperatures empitjorar. Estem en una zona de poca competència de recepció, ens compten que està la zona de Pinyet i la zona de Gandia i nosaltres estem en Vins i hi ha una competència de les dues senyals i aleshores es van regulant per a que es regulem. No n'hi ha cap problema en aquesta moció aprovar-la per a poder continuar fent el que ja hem fet durant molt de temps. Entre les tres qüestions que assenyales de l'equip de govern molt bé assenyalades, efectivament, si no haguem fet totes aquestes gestions, realment tindrien raó. Una de les funcions importants com a regidors i regidores del ple és tindre la base d'informació adequada, que jo sé que en alguna en aquesta qüestió, si tenies aquest dubte, podries haver-ho comunicat i que s'agrada tota aquesta informació. De tota manera, s'agraïm que sigui una qüestió que ens preocupa a tots, entenc que al partit, i esperem que això va millorant en el temps.
si ens informàreu, estaria informat, però com no us informeu, no puc estar informat. Aleshores, com no hi ha un flux, ni siquiera un espai per a poder dirigir-me a vosaltres, com abans era la reunió de Compromís PSOE o la Junta de Portaveus, no em puc dirigir a vosaltres en cap espai. Aleshores, dit això també, tot el que has dit em pareix perfecte que estigueu pendents, però a aquesta gent n'hi haurà de donar-li una solució, no? Perquè no poden estar uns dies sí, un dia no, un dia sí, no poden. O sigui, jo penso que la solució no passa per continuar veient a veure quin dia es veu mal i quin dia es veu bé a funció de la sort i anar reclamant bé l'empresa, no. La qüestió és que tindrem que pensar una solució per a que es vega sempre bé, no un dia sí i un dia no. En cuanto a la información, qualsevol veí pues, diu alguna cosa o este tipo de gestions que com que veus són bastant fluides i bastant directes quan hi ha alguna qüestió, se vos passa el registre de cada eixida que has consultat molt bé per a veure que la gent havia presentat i podríem haver consultat també en les gestions que nosaltres havíem fet. La qüestió del dia a dia, efectivament, ni siquiera en aquestes reunions, quan es veien més periòdiques, aquesta qüestió segurament no hauria existit. Si algun veí us va preguntar sobre aquest cas, jo recordo el tema dels camins, que quan els veïns li han preguntat al Partit Popular, a ningú li ha preguntat. També podíeu haver vingut. En qualsevol cas, llevat del fet, en la moció que presenteu, la qüestió d'estudiar la viabilitat de l'establiment repetidor de senyal que dona cobertura a les zones afectades, podem estudiar, no és competència nostra, però estudiar la viabilitat no em sembla mal. D'acord? Si puc volar alguna qüestió. Molt bé, passem a votar la moció de compromís. Vots a favor. Per unanimitat s'aprova. Passem al punt 6, on són els dos punts, tant el 6 com el 7, són donar compte de diferents informacions. Secretaria ens ho explica més concret aquest punt i si us sembla que ho expliqui el 6 i el 7 i així. Es donar compte de la revisió que es fa en un punt trimestral i en l'acte anual al Ministeri que els exigeixen que es doni compte del ple a partir d'ara. Bueno, sobretot per el pla d'ajuts. ¿Vale? Y así teniu la revisió que es fa del primer trimestre de l'execució pressupostària, el remet el que és tant de despeses com d'ingressos com estan en l'execució de pressupost corrent i de pressupostos tancats, l'estat del deute en el primer trimestre, en el segon també i en el tercer també. Això mateix, les dates disponibles si voleu alguna les dades. I en el quart trimestre ja la informació és un poc més àmplia perquè exigeixen alguna més, però encara no estem parlant de la liquidació del pressupost del que s'envia en el quart trimestre. És de l'execució que n'hi ha comptabilitzada el 31 de desembre. ¿Vale? Això vol dir que després en la liquidació del pressupost que es té que liquidar abans del 1 de març poden haver variacions. Encara no està tancat el pressupost del 2018. No està la liquidació aprovada ni el pressupost tancat. ¿Vale? Sí. És que la liquidació l'aprova la calle. La liquidació del pressupost l'aprova la calle. Nosaltres el que fem és donar compte al ple de l'aprovació de la liquidació, però és competència de la calle. Sí, abans del 1 de març es té que aprovar, este mes es té que tancar. Sí o sí. ¿Vale? Després d'haver estat 3 setmanes pues, bueno, estar pero que no no sé que és informació trimestral i després anualment des de fa 3 anys s'envia una altra cosa que es diu el cost efectiu dels serveis. Però que parlàvem de la competència o no competència que té l'Ajuntament, a nosaltres ens exigeix que enviem els serveis que prestem, el cost que ens costa, i si algú detecta que no és competent, ens exigeix que demanem la competència de la Generalitat, la declaració de competència, perquè que no és tan fàcil poder prestar serveis dels que no són competents. No, això és anual. Cada any, este és el del 2017, sempre va
en el rei. ¿Vale? I ja està. I ahí també pues, passar el que he pogut traure del Ministeri ja he fet. Vale? Una vegada donat compte, que ja està, passem a l'últim punt, preguntes, grups polítics, compromís. Bueno, antes estaban hablando de pagamento a proveedors y a mí me agradaría, bueno, la formació d'aquesta pregunta és llarga. Jo he rebut una carta dirigida a vosaltres i que vosaltres també heu rebut, que m'agradaria llegir-la per a poder preguntar-vos. La persona en qüestió que me l'ha remitit m'ha donat autorizació fins i tot per a dir el seu nom, però jo vaig oblidar el seu nom perquè no penso que sigui important i vosaltres suposo que ja sabeu qui és. La carta diu el següent. Hola Antonio, permítame que me presente. Soy tal, director de tal, una pequeña compañía que tuvimos el gusto de actuar en vuestro municipio en tal día, con una obra educativa para los escolares. El problema es que estamos en febrero del siguiente año y aún no he recibido el pago. Cada vez que llamo me dan largas, que si una semana más, que se están haciendo pagos y seguro que la factura entra en esta remesa, que le voy a contar que imagino que no sepa ya. Yo soy tal, de profesión, me dedico a esto desde hace 11 años y si he sufrido estos retrasos en la peor época de la crisis y con cierto partido político que mejor no recordar. Pero mi sorpresa mayúscula me llega con la actitud de este ayuntamiento, gobernado por la izquierda a la cual pertenezco y defiendo siempre que tengo ocasión, aunque esto es indefendible. Imagino que usted come, paga hipoteca o alquiler, paga impuestos, etc. Pues lamentablemente yo también lo hago. Soy un autónomo que no puedo resistir que la administración me deba estos importes y sobre todo me cuesta resistir anímicamente que el Partido Socialista y Obrero tenga estos problemas a la hora de pagar. Espero que no me salga por herencia recibida y todo eso, ya que si no hay dinero, mejor que no contrate, que no nos dejen empantanados. Sin duda considera conmigo que esto es una vergüenza, sobre todo para su municipio. Son el ayuntamiento que más demora tienen para pagarme. Esto la última vez que me pasó fue hace 7 años. Espero entienda mi malestar y mi impotencia. Pienso sinceramente que no hay derecho a que las personas de a pie tengamos que poner de nuestro bolsillo, ya que yo ya he pagado el IVA y el IRPF de una factura que no ha sido abonada por ustedes. Espero su respuesta y sobre todo espero el pago de la actividad. Le adjunto la factura para que tomen las medidas oportunas. A esta persona no se le ha contestado al correo. Tampoc se li ha pagat. Sí, tinc la factura, si la necessiteu. No, la data és que... Això és dimecres. Este dimecres l'he rebut jo. Independentment de la factura la tinc, si voleu l'ensenyo, si voleu la carta també vos la donem. Simplement, a mi m'agradaria saber quin és el període de mitjà de pagament de proveïdors d'aquest ajuntament i evidentment també m'agradaria saber per què està passant tot això. En qualsevol cas, suposa que ha sigut una confusió en la informació que tens. També nosaltres no hem rebut aquesta carta. És la primera vegada que l'escoltem és el que tu estàs dient així. No li he pogut contestar. No tenim constància d'aquesta carta. Si tu l'has rebut este dimecres, possiblement una persona... Sí, la factura estarà, no n'hi haurà cap problema, però... No és l'única persona que se pot en contacte. Sí, no, evidentment, però com ha llegit aquest escrit, que clar, denota molta preocupació, és evident, com moltes persones, en aquest cas, és una persona que no és una empresa de Castelló, i com molta gent de Castelló té problemes i nosaltres hem prioritat el pagament de les empreses més properes front a les altres. Bueno, l'hauria, nosaltres no ens va arribar. En qualsevol cas ens ficarem en contacte amb aquesta persona i respecte al pla de pagament, jo crec que Dani ja havia plantejat aquesta qüestió anteriorment i per l'explicació. Si en aquesta qüestió de la qüestió ideològica jo crec que queda un poc fora. Pensa que tot el món deu de pagar, sigui de dretes, sigui d'esquerres, assumir que si n'hi ha una despesa s'ha de pagar. Nosaltres, com les despeses que hem fet, el 80% de les inversions que s'han fet en el poble i el 80% que em queda curt estan relacionades amb subvencions. En aquest moment hi ha un paràlisi en la tesoreria de Diputació, la interna de Generalitat, que fa
fa difícil, això, nosaltres hem reclamat a tots els organismes que ens paguen. Ens poden, la senyora secretària va donar el gust de dir el que ens deuen. Sí. Me vull donar regust perquè aquest problema que està dient el tinc diàriament. Entonces, aquí és a mi. I és de veres que en aquest moment, sense tindre en compte exercicis tancats, n'hi ha un pagament d'ingrés en aquest Ajuntament, sense haver tancat l'exercici, de 509.800 euros. Bueno, ho he dit bé? Vale. Així està ingressos corrents i ingressos de capital. A banda d'això, la conselleria és així, de memòria. L'ENCOR i l'ENCOR, això vol dir que hem pagat nòmines durant un any i seguretat social durant un any de persones que han vingut subvencionades pel servei que encara no se les han pagat. El del 2018. No, és que es van contratar en el 2017 i van acabar en el 2018. Van acabar treballant en juny del 2018. No han rebut la subvenció. Ara hem contratat a uns altres que tampoc s'han donat més. Els 6 treballadors que tenim en el programa MG són 6 treballadors que cobren tots els mesos i paguen seguretat social. Ni un duro. Res. Estem en febrer, estan contractats des d'octubre. No s'han pagat res. Ens deuen el gabinet psicopedagògic del curs passat. No del 2018-2019, no. El 2010-2018. Estic parlant de memòria, perquè són molts diners que avancem i que després no venen. Els IFS, és cert que la Diputació fa un avanç d'un 60%, però el 40% el tenim que pagar. Si no, no donen per tancat i per justificat l'IFS. Això vol dir que tots els IFS que m'està fent, que es tenia que haver acabat el 30 de novembre, es van acabar, es van pagar i no se'ls han pagat. I ja, vull dir, és que jo he preguntat una barbaritat. Vull dir que les fases de tesoreria com a tresorera és bestial. Jo pregunto pel període mitjà de pagament de proveïdors. No, ja, però per saber. Per perfilar alguna de les qüestions que ha dit la senyora secretària, evidentment prioritzem les empreses de Castelló i per això bona part d'aquest deute de les empreses de Castelló ja ho tindran a 5-6 mesos, que és molt, és una animalada, però hem pogut tirar endavant i evidentment les normes i les maneres és la prioritat absoluta. No podem tindre treballadors que no cobren, evidentment, aquestes despeses s'assumeixen sí o sí. Ens deuen $1.000.000 d'euros quan els pressupostos, sabeu que això significa més del 30% del pressupost de l'Ajuntament de Castelló i el continua tirant. Això no és excusa per a no pagar a les persones que deuen de cobrar. És aclariment de per què passa això, que està més enllà de la voluntat de les persones que estan així. Les empreses de Castelló, anem a recordar que aquest mes de febrer hagin cobrat a 90 dies, 90-60. Les altres pues, anirem veient. La situació que ens conta aquesta persona en aquest document, pues, qualsevol que tinga un mínim d'empatia podrà entendre que és mal i podem fer-ho com puguem. També és una cosa, i això sona molt gelat, n'hi ha altres persones que no envien carta i estaran en una situació semblant tot això. Prioritzar-ho per la persona que envia carta o no, tampoc em semblaria just. És que aquesta factura, però que estan parlant, això és una subvenció de Diputació. Aquesta activitat s'ha fet perquè és el SAR 2018, això sí. L'Ajuntament l'ha contratat perquè venia subvencionat per la Diputació. Ni un duro, ni del SAR, ni de com es diu? El pla de juvenil, ni l'esportiu, ni res. O sigui, del 2010 la Diputació de tot això no s'ha pagat res. Però una xifra, un període mitjà de pagament, actualment, quin és? Home, ara si estan cobrant des de Castelló No, primer... el temps legal no, el temps actual. Si estan cobrant des de Castelló primer, jo sé que des de Castelló que porten més d'una. Sí. Sí, més d'un any ja no n'hi ha.
Si no un any, 11 mesos. Una qüestió, no, fins al mes de maig més o menys està regulat. Una qüestió és quan es fa l'obra i l'altra quan es presenten les factures. Les factures que estan presentades, de puc assegurar que totes fins a març, des que es van presentar antes de març, la secretària diu que estem sobre maig, però n'hi haurà interesses de Castelló que estaran més avançades, que en agost, setembre, octubre. Hi ha altres empreses que evidentment, no vaig dir una cosa que no. No sé si era de 180 dies. 180 dies. Crec que per ahí. Sí, aproximadament, no demanem. Perquè sembla més preguntes també. Sí. Bueno, veïns i veïnes, l'última veïns i veïnes m'havien informat que el camí a peu per anar al Ràfol per les nits té molt poca il·luminació i conseqüència que hi ha paraules que no van, que no saben que estan fundides o altres que no poca il·luminació. M'agradaria saber si us han plegat queixes al respecte i si tenen pensat solucionar aquest problema. No, sí que vaig parlar este dimecres amb el tècnic i sí que em va dir que va estar apagades uns dies, no es tenen res. Estan apagades però crec que és aquest tema. Crec que és aquest tema que estan apagades, el tema de n'hi ha obra, que ningú que tocar, cablejar i això. Però crec que estava solventat. De totes maneres, li ho preguntaré al tècnic que és el que porta el tema d'il·luminació, a veure si n'hi ha alguna més d'això. No apunto, no n'hi ha. Grup Popular. A veure, jo, en primer lloc, no cal recalcar que està governant avui per avui en Diputació i en Generalitat. No vaig a recalcar-ho, o sigui, Diputació i Generalitat estan governats pel Partit Socialista, Compromís, Pacte del Rotari, i ja s'ha dit que està molt ben enllaçat. Però la pregunta que tenia jo referent al poble és perquè en el camp de futbol m'ha plegat que la bomba d'aigua no funciona. Com sabeu, en un camp de césped artificial, sense una bomba... Està apanyat, has dit? No, està apanyat no. Està demanat per... La qüestió és saber quant de temps s'ha de tindre, perquè clar, en un camp de futbol el gest artificial és pràcticament impossible poder jugar un partit de futbol adequat sense poder anar al camp perquè les que demà són per això és saber més o menys te conteste, està demanat. Pensava que ja estava posat, però no està posat, està demanat. Perquè si vaig veure el tècnic vaig veure un paper d'això i vaig llegir el que era i el bomba que estava presentat. N'hi ha que portar l'instal·lador. Va per Héctor. O si tingueu plans sobre els camins, que m'explicaré alguna cosa, perquè el camí de la pujada de Tats aquí quan anem a l'Atos ja està fet punts. Hi ha altres camins. La pujada de Tats se supone que serà la que va al camí de la Pobla, el que va a la casa de Carretó, aquella no? No. Dime quina és, que no sé quina és. El que va a la torre. La pujada és Telefònico. Està per fer punts, el dia que hi hagi un bon cacau allà, doncs tenim un problema. Ara mateix us dic amigues, que m'ho dius tu sobre el plan de marques, perquè cada un de vosaltres digueu un nom a cada camí, i no sé tot, perquè cada un sé tot de m'ho dius i ho vegem. El que passa que jo ara que estic així, en el tema dels pressupostos m'ha quedat una miqueta de faula perquè ni el Partit Socialista ni Compromís, tots els que m'ho representat així, al parlar d'agricultura, ni inversió en agricultura, ni de tot això m'agradaria saber, per almenys des de l'Ajuntament, en aquest cas, ja que el l'IPI rústic sí que contribuïm, doncs destinar una miqueta a l'agricultura, perquè és el mateix que hi hagi destinat allà, hem passat 4 anys, però ens tenim tot així, però no veu inversió en agricultura. Te contestem el pròxim. El sol és el calor. No te contestem, el tema de camins sí que el pressupost és el que és. I abans, el tema de camins sí que es manegen més el tema de subvencions. Em demana, solem actuar en el tema de subvencions sobre el camí, perquè és que de veres que deixen prou. Si és pla de camins i vials de Diputació o de Conselleria. Ara tenim subvencions del tema de les punxes de faunes que estem demanant-les, però també és un tema prou que retrasa molt lento, lentíssim. De fet, estem demanant coses del 2016 i el 2017.
2016 estem parlant, de les pluges que van haver el 2016, que ningú se'n recorda gaire, estem demanant-les ara, encara estan fent-se coses. Val? És un tema molt lento. Entenem que es treballa per subvencions per el gran import que suposo i el gran terme que tinguem. Si això som conscients. Jo no soc conscient, o jo no aplegue, t'ho dic de dret, si jo fos regidor d'Agricultura no entendria quan tinc una partida de 20.000 euros i només me la gastaré. Sí, sempre dic el mateix, però el tancament és de l'11, el 12 i no és el 18. Si tinguem 18 i així consensuem i aprovem uns pressupostos per 18.000 euros en camins, anem a gastar uns 18.000 euros en camins. Sí. No sí, jo soc partidari, ho sé molt, soc partidari que si han de reduir alguna altra cosa o han de deixar algo per fer, però en una cosa, és el que diu Terol, així sí que ho som a tots. I en coses d'agricultura ho sé molt, però n'hi ha coses com, per exemple, arreglar el xanque i tot, que en la devesa, en el tic tabac i tot això, no n'hi ha xanques, no n'hi ha. O sigui, l'últim plogudes l'han tirat a la terra i no n'hi ha. O sigui, quan torni a ploure, aquesta terra veurem on va parar. És que va ser un problema, una cosa que una màquina i 3.000 euros és un dia d'una setmana d'una màquina per netejar camins podrien solucionar. El que jo vull dir és que han de ser, en partides com aquestes, han de ser molt més estrictes. Hi ha partides que sí que puguem flotar un poquet més, gastar un poquet més, però partides com la d'agricultura, perquè tu mateixa sabràs que, per exemple, la devesa de Castelló, ahí hi ha una curva que tens el formigó i te'n va a un hueco de més d'un metro. És que el dia que passa un camió, això s'enfonarà. És el discurs? Doncs jo tampoc havia dit. Doncs estem parlant de la mateixa costera. És la costera que baixa al barranc que després tornes a pujar a la depuradora. Guinguet de Llamaraixí. De la devesa a Castelló. El que vull dir jo és que tindrien que ser un poc més estrictes en això i intentar gastar tota la part. Sé que és difícil i sé que més vull que mai és molt difícil quadrar els números, però partides com aquesta es deurien de respetar al màxim. Dani, te puc explicar que Alfa farà una hora quan estem en l'Ajuntament s'han fet finalment les factures, perquè no tenim que puc assegurar que el pressupost, si no s'acaba, poc li quedarà. Però no estic parlant de poc li quedarà, sinó que el superarem de molt, bastant. Són factures d'octubre, novembre, desembre. I s'han firmat. Això en el moment, tots els anys m'ho has dit i ningú any m'ha plegat el 18.000 euros. Sí que m'ha plegat. Tinc tots els canvis, que jo puc veure... També, tots els anys te comento el mateix. A dia d'enguany, en canvi estat pagant els 120.000 euros que va gastar en camins. A dia d'enguany, a una empresa del poble. Hasta aquest estiu, m'han firmat davant de notari... No lleva l'altra. Però l'Ajuntament s'ha tingut que despendre de 3 solars públics per a pagar el que vosaltres vau pagar els camins, de tota la gent del poble. De tota la gent del poble. 120.000 euros. I l'empresa del poble, que tant sou nacionalistes del poble, aquesta empresa ha portat a llom 120.000 euros. 120.000 euros ha portat a llom. Que l'empresa no sé ni com no ha tancat, no sé ni com ha sobreviscut 5 o 6 anys aguantant 120.000 euros a l'esquena. En faenes que fèreu vosaltres i no teníeu els diners. I s'ha tingut que pagar l'empresa entre terrenys públics i municipals. Que l'Ajuntament no tenia per què haver-se després haver-se llevat això del damunt. Ara t'ho torno a dir jo, sóc jo el que ho va fer. Sempre estem a la mateixa. Tu, si vos sembla, respon no fem massa gallina. La qüestió, a la pregunta del regidor de Carlos Terol de les inversions que hi ha en agricultura, a banda del tema dels camins, que està molt estructurat, aquí està molt igual, la resposta del regidor d'agricultura, que estàs comentant que farem arribar per l'escrit, això sí? No, però simplement no li comentaré les actuacions a Terol. Vale, perfecte. Alguna qüestió? Havíeu dit? Havíem tancat? Molt bé. Doncs oficialment es tanca el ple, com és habitual. Algun veïna que va plantejar alguna qüestió? No? Doncs cada setmana tenim alguna cosa en Castelló, en promoció. Descansem i la propera, per favor, apunteu-se al CRAE, que va estar molt bé, esperem que us participen. Vull donar... Moltes gràcies.